I l'Espanya Hockey Club no ha pogut conquerir avui migdia el títol de la Copa del Rei d'Hockey en línia. L'equip mallorquí ha caigut davant el Valladolid en funció del tornat i etern rival del conjunt de Palma. Els locals han sentenciat al final el primer temps, que ha acabat 5-0. Ja a la segona part, Eric Baldwin ha retallat distàncies per l'Espanya, que s'ha hagut de conformar amb el subcampionat.